Bon dia, companys i companyes, benvinguts i benvingudes als actes de la jornada del 25 de novembre, Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència contra les Dones. I sense més us presento el Jesús Zapatero, historiador de la Universitat de Barcelona. Comentar-vos com de vegades el documental, que té una funció eminentment didàctica, el que pretén és ajudar a ensenyar determinats fets, de vegades pren una volada que es converteix com una mena de petita obra d'art. I jo crec que el que anem a veure ara, Rompamos con el maltrato, acompleix perfectament aquesta definició. Per un costat, planteja els temes amb una claredat, amb una eficàcia brutal, però en canvi ho fa d'una forma brillant, visualment, a nivell de guió, brillant. El seu director és Juan Manuel Peña i aquest documental es va fer dins de la col·laboració amb una campanya de l'Ajuntament d'Alcalá de Henares. És una mena de diari que havia fet Sara, una dona que havia estat maltractada durant 4 anys i que abocava els seus sentiments, les seves experiències de maltractament, al paper. Quan Juan Manuel Peña va llegir això, que podeu buscar-lo al diari El Mundo perquè encara continua penjat, li va semblar que era un material de primer nivell que calia aprofitar i el va utilitzar com a fil conductor del documental que ara veurem. Us convido a veure Rompamos con el maltrato, d'acord? Me querías convencer de que me amabas y poco a poco fuiste entrando en mi corazón y despertando sueños de amor. Fui aprendiendo a amarte y ahora que te quiero me partes en dos. Para que esto no ocurra, pues no deja de ser su responsabilidad. La responsabilidad que está... Vamos, hasta que se ha actuado en la cabeza. Incluso me había roto, me había salido sangre del ojo. Y la niña estaba en suelo chillando y no le he hecho ni caso. ¡Déjame en paz, coño! ¡Déjame en paz! Ens parlarà la Lucía Galindo, caporal dels Mossos d'Esquadra, i la Marta Argudo, advocada de l'Associació Dones Juristes, i després us donaré la versió meva, sindical com a secretària de Polítiques d'Igualtat. Jo venia a explicar moltes coses, però intentaré resumir-ho una miqueta perquè després del documental, que jo ja l'havia vist, l'he tornat a veure i m'ha semblat i m'ha donat la mateixa sensació que hi ha alguna cosa que no estem fent bé. Llavors intentaré anar una miqueta a explicar realment el que fem nosaltres, com podem arribar nosaltres, que per això he vingut, i la companya enllaçarà amb la meva explicació, perquè així puguem entendre una miqueta tot el procés. Perquè tot el que passa abans ja ho hem vist i s'ha explicat molt i ha estat tot molt clar. Jo només vull dir una coseta. Abans el presentador ha fet al·lusió a que no només l'agressor és culpable, des del nostre punt de vista, i jo crec que vostès han d'entendre l'informe que porto, des del nostre punt de vista l'agressor és realment l'únic culpable d'això. Ho tenim claríssim i així, per això treballem, és l'únic culpable. Que a totes les comissaries de Mossos, a totes, hi ha companys completament formats pel tema de violència de gènere, violència domèstica i violència masclista. Després explicaré una miqueta els conceptes. A tot arreu, a la nostra regió, que és el que afecta tot el Vallès Occidental, Oriental, Maresme, Badalona i Sant Adrià, tot això és la nostra regió, hi ha comissaries a 11 d'aquestes poblacions. Són comissaries de policia grans, que hi ha tots els serveis. Després hi ha unes comissaries una mica més petitones, però que també està el servei d'atenció a la víctima, que l'entrada d'una dona en una comissaria és sistemàticament ràpida, s'atén de seguida i aquesta dona passa automàticament a l'atenció a la víctima. No se la fa esperar, no se la fa entrar amb un company perquè expliqui primer tota la declaració i després el torna a fer sentir una altra vegada amb aquest grup d'atenció a la víctima.
intentem la doble victimització reduir-la al màxim possible, tot el que puguem, tot el que podem i fins on podem arribar. Tenim molts problemes i d'aconseguir que un bon atestat, pensem nosaltres que és un bon atestat i que entra en bones condicions, aconsegueixi després una ordre de protecció. Moltes vegades, parlant amb les víctimes, els donem recursos, un d'ells és aquesta ordre que després en parlarem, i quan tot el mecanisme ha funcionat, serveis socials ha treballat, hem aconseguit un psicòleg, hem aconseguit que aquesta dona tingui tot el que dèiem, el cercle està acabat, està treballat, la dona es veu en cor, ve, denuncia, la famosa paraula, la denúncia, ho aconsegueix, posa la denúncia, entra un atestat al jutjat, teòricament pensàvem que aconseguiríem una ordre de protecció i potser aquesta dona no aconsegueix una mesura cautelar. Falta de proves, per altres coses que després la jurista explicarà. Però tot el camí és molt llarg i és molt difícil, i només que falli un dels esglaons, aquesta dona torna enrere, que és el que deia en el document la dona. Fa un pas enrere perquè no aconsegueix la finalitat o el que se li havia dit, perquè a vegades es ven molta pols i després no arriba la finalitat, que és la protecció d'aquesta dona, que ens és realment molt difícil. Després donaré unes dades i de veritat que els semblaran esgarrifoses, perquè són moltes dones que protegim, moltíssimes. Només al nostre territori, a la zona del que és els Vallesos, que estàvem parlant.